Mentre que l'alcalde de la Vall d'en Bas veu difícil que les obres de les variants arribin dins del present mandat, l'alcalde d'Olot creu que sí és possible. L'acord amb la resta d'alcaldes el manté, però perquè les obres arribin abans dels propers 4 anys. Posem-hi un any i mig. Jo em comprometo a anar, doncs, al moment que redacten els pressupostos de la Generalitat, a anar a insistir de la importància que ja es comencin a posar partides, que entrin màquines, que comencin. Jo no em posaré a casa dels altres, és a dir, jo com han de solucionar el traçat de la variant a la Vall d'en Bas i a les preses, evidentment que tinc ganes que se solucioni, que vagi el màxim de pressa possible, però la nostra principal preocupació en aquest moment és el terme municipal d'Olot. Una de les primeres accions que Berga ha fet com a alcalde ha estat reunir-se amb el conseller de Territori, Damià Calvet, que li ha ratificat el compromís per la variant i li ha confirmat que el paviment sonoreductor que demanaven els veïns de la plataforma No és un vial, és un carrer, s'aplicarà a l'Avinguda Sant Jordi a l'agost. Em va estar informant, saps perfectament bé que ja entré a l'estudi informatiu, que en aquest moment els passos s'estan fent, que hem complert amb aquell compromís de fer l'asfaltat de tot el que és l'Avinguda Sant Jordi, de des de la pujada de la Solfa fins a l'antiga Rodona, fins a la Rodona, que això es farà durant el mes d'agost. Ja està, en aquest moment ja s'estan, això ho hem licitat de des de l'Ajuntament d'Olot, en aquest moment ja s'estan presentant ofertes. El nou alcalde d'Olot s'ha mostrat solidari amb les reivindicacions de la plataforma veïnal que demana la pacificació de l'Avinguda Sant Jordi, mentre que la variant no arriba. Ha explicat que ja s'hi ha reunit i que és un dels 5.000 signants que ja ha acollit la causa.